Bona tarda, em dic Joan Escarravill, de formació soc neumòleg, treballo en el programa d'atenció a la cronicitat i m'han demanat que també treballi en el projecte transversal 1 d'estructuració de la participació del pacient. Aquestes són les quatre idees que us compartiré ara amb vosaltres. La primera és de per què parlem de participació, i no cal que digueu la veritat, però segurament molts pensareu perquè està de moda, i a lo millor és veritat que parlem de participació perquè està de moda. La qual cosa no vol dir que sigui dolenta, no? També es van posar de moda aquesta gent del cabell llarg i així ara es veuen antics de nassos, eh? Però alguns hi havíem anat una mica així. Aquest aquí és el Bill Gates, eh? Si no us hi fixeu, aquest és el Bill Gates. També estaven de moda en aquell moment, no? I potser no és la paraula exacta que descriu el que estem parlant, potser d'allò que estem parlant és d'un canvi de paradigma. El que estem parlant és d'algunes coses que estan passant i que han canviat molt. I d'alguna manera han canviat perquè els paràmetres clàssics que nosaltres teníem de qualitat, l'efectivitat, la seguretat, que eren els paradigmes que definien la qualitat, ara han canviat, no? I ara estem parlant de valor. Si parlem de valor, només es pot definir des de la perspectiva del pacient. Si parlem de seguretat, si parlem de qualitat o d'efectivitat, això ho podem definir nosaltres. No necessitem preguntar res als pacients. Però si parlem de valor, aquest és un canvi de paradigma molt important. Això, el valor ho diu el que rep el servei, no el que l'ofereix. És igual que si anem a un restaurant, si és bo o dolent, ho dieu vosaltres, no ho diu el cuiner. D'alguna manera, no pot ser de cap altra manera. Això és un canvi de paradigma i això ens porta a una altra cosa. Ens porta a que els serveis que nosaltres fem els hem de co-crear. No podem, si parlem de valor, si parlem de valor des de la perspectiva del pacient, els serveis els hem de compartir, els hem de fer amb els que els rep. Aquest és el canvi de paradigma. Per això té sentit parlar de participació i si algú li vol dir moda, que li digui moda, però l'essència d'això és que hi ha un canvi de paradigma extraordinàriament important. El fet que hi hagi canvis de paradigma i coses molt importants no vol dir que partim de zero, no vol dir que això és el que en diuen adamisme, no? És a dir, soc Adam i Eva, som els primers pobladors de la Terra i abans no hi havia res. Això no és veritat i és molt important posar l'èmfasi en tota una colla de coses que molta gent ha col·laborat i que molta gent ha treballat per fer. Us posaré només uns exemples, n'hi ha molts més, però al voltant de la participació ja fa temps que hem fet grups socals amb pacients, ja us he dit que era neumòleg, per això pel primer de tots el burro davant ja poso el tema de les teràpies respiratòries i totes aquestes coses, però va ser molt interessant el parlar amb pacients, el fer grups socals amb pacients, perquè d'alguna manera identifiquem necessitats no cobertes i d'alguna manera podem trencar un tòpic que fem servir sempre és que ja suposem el que necessiten els pacients. El suposar les coses, en aquest cas el suposar les necessitats dels pacients, és un dels errors més freqüents que cometem. Per tant, aquests grups socals ens ensenyen que en aquest cas el suport psicològic per aquests mals era molt important. Però hem fet cirurgia bariàtrica, els pacients molt contents, però ens deien que potser el programa educatiu el podríem distribuir d'una altra manera al llarg del temps. O hem parlat del trasplantament hepàtic i els pacients posaven més èmfasi en la UCI que en la intervenció mateixa, com impacte que tenia per ells. O finalment també podem fer servir aquests grups socals per dir quines necessitats tenen els pacients de la pàgina web de l'hospital i d'alguna manera què esperen de nosaltres. Esperen identificar a les persones que signen la informació, esperen veure testimonis de pacients que tenen malalties semblants a les que tenen ells i que viuen més o menys el mateix context i al final esperen que, per exemple, que traduïm les informacions de la premsa. S'ha descobert un gen que cura el no sé què i que la diabetis es curarà. Sí, és veritat, però d'aquí 25 anys. Aquesta informació és la que els pacients ens demanen. I demanar l'opinió dels pacients només té sentit, i alguns diuen que només és ètic, si és per passar a l'acció, si és per millorar alguna cosa. El cas de la bomba d'insulina és un exemple en el qual hem passat a l'acció i que explica una mica el cicle que hauríem de fer. Els pacients que porten bomba d'insulina, un dels elements claus que ens expliquen els endocrinòlegs, i sobretot la Marga Jansà, el que ens diu és que el programa formatiu és extraordinàriament important. I nosaltres hem fet grups socals amb pacients amb bombes d'insulina per veure els pros i contres, els punts febles i els punts forts d'aquest programa educatiu. Després, hem preguntat a tots els pacients amb bomba d'insulina a través d'una enquesta sobre els 4 o 5 elements més importants. I a partir, o gràcies a aquesta informació, l'equip d'endocrinologia han acreditat el programa formatiu i al final hem creat un grup de control de qualitat del programa formatiu en el qual hi ha dos pacients.
Això és tancar el cicle, no? Primer pregunto, confirmo què és el que aquestes preguntes m'han dit, canvio alguna cosa i introdueixo pacients en el programa formatiu. Aquest seria un exemple paradigmàtic d'allò que hauríem d'aspirar. També hem fet un altre exercici que és dir, bueno, quan fem grups focals en patologies, doncs són gent coneguda, perquè no ens arrisquem a cridar persones que han estat ingressades a l'hospital a l'atzar, cridar-les a l'atzar. Escolti, vostè vol venir a parlar de com ens hem organitzat? I ho vam fer. I va anar molt bé, no? Van venir 12 persones, 11 persones, i vam estar una hora i mitja o dues parlant sobre aspectes d'organització, sobre aspectes de relació amb els professionals, sobre eines de comunicació. Allò que us deia de les suposicions, en aquest cas va anar molt bé, perquè l'anècdota que expliquem a cada una de les sessions és que a l'entrar hi havia una senyora amb un smartphone a la taula i anava allà batallant, hola, bona tarda, venim a la sessió, bona tarda, mira, veu amb la batalla, diu, el wifi d'aquest hospital és una merda. I la idea que em va venir al cap, ja m'han dit que s'arreglarà aviat, eh? Però la idea que em va venir al cap és el de no fer suposicions. No? Aquella senyora tenia 78 anys o 77 anys i, per tant, suposàvem que no faria servir l'smartphone. No vaig tafanejar per veure què és el que feia, eh? Però imagina'ns que canviem un WhatsApp als nets. No? En qualsevol cas, l'important és no fer suposicions perquè és gran. Al no fer suposicions, vam fer un grup de pacients que ens van alertar sobre oportunitats de millora. L'accés telefònic, quan no coneixes el lloc directe on vols anar, doncs de vegades costa. El wifi ja ho ha comentat. I espontàniament els pacients van trobar molt positiva l'experiència de les pantalles d'informació quirúrgica a la planta 1. No? Realment, amb aquest feedback podies valorar una mica allò on hi havia prioritats i què és el que passava. Ens van explicar molt bé que valoraven molt el sentir-se escoltats i que identificaven oportunitats de millora amb tot allò que refereix a relació entre nivells assistencials, primària, hospital, etc. Per això serveixen aquest tipus de grups, no perquè et diguin que ets fantàstic, i la paraula més important és el però. És a dir, quan comences aquest grup focal, tothom és com al clínic, estem molt contents, tot és fantàstic, està molt bé, però aquí ve, aquí ve la xitxa, aquí ve la matèria interessant per poder millorar. També hem fet enquestes aquí, l'artista és la doctora Bertran, que és la que ha fet tota la feina i ha portat tot el pes d'aquesta enquesta, però que ens van plantejar utilitzar eines per poder preguntar a molta gent sobre aspectes relacionats amb la seva experiència durant l'ingrés. El Picker Institute és una entitat no lucrativa del Regne Unit que fa aquesta enquesta de satisfacció als pacients ingressats i van identificar 15 preguntes que eren molt importants per avaluar l'experiència del pacient. I nosaltres les vam traduir, les vam validar i vam enviar-les per correu electrònic perquè no teníem més recursos per fer la validació. I vam tenir sorpreses molt interessants, no? Que vam tenir un percentatge de respostes del 44%. Això és brutal, no? És altíssim, i això és una cosa molt alta. A més, a l'enviar-ho per correu electrònic, al cap de 45 minuts, el Ferran García, de Sistemes d'Informació, és el que ens ajudava amb aquestes coses, ens truca i ens diu, escolta, al cap de 45 minuts han contestat 80 persones, no? O sigui, enviem l'enquesta i al cap de 45 minuts hi ha 80 respostes. Per tant, és una bona eina. És un bon mecanisme per poder veure l'experiència que té el pacient. Però la cadira també és molt interessant. No? La cadira és una tecnologia infrautilitzada i molt barata, i que la cadira serveix per seure i parlar amb un pacient una estona. No? I no fer una història clínica. Aquí es tracta d'establir una conversa amb els mals, en aquest cas amb càncer de pulmó. Vam aprendre coses molt interessants al voltant de qui els informa. De vegades l'aspecte compta, potser no ho era, però algun mal em deia, a mi em semblava que el que m'ho explicava era un estudiant. No? O a vegades com se n'assabenta que té un càncer. Vaig veure un full de derivació per l'anestesista i posava sospitxa de càncer de pulmó. Diu, bueno, jo ja la tenia, la sospita, perquè no sóc tonto, vull dir, no, però em vaig assabentar d'una manera, diguem-ne, una mica irregular. El temps pel pacient no és el temps per nosaltres. Malgrat tot, tenen molta confiança en nosaltres i tenim oportunitats de millora, és a dir, de vegades la resposta als problemes urgents la podem millorar, i sobretot l'alta. No? Una de les pacients va dir, quan em van tractar molt bé, em van operar per el tumor i em van tractar perfecte, tot molt content, però quan em van donar l'alta semblava com si m'hagués deixat el nòvio. No? És a dir, em vaig quedar doncs, com a... Són oportunitats de millora que tenim. Però d'aquestes converses, per mi la frase més important és la que va dir un pacient, que diu, los celadores eren muy amables. No?
Jo crec que aquest és un missatge molt important perquè al final tots som cuidadors, no? És a dir, tots els que treballem a l'hospital, d'alguna manera el fet de portar la bata o una identificació de l'hospital o alguna cosa que som de l'hospital, des del punt de vista del pacient tots juguem un paper. I aquest paper no és neutre, és a dir, és un paper que pot ser positiu o no pot ser-ho. És a dir, que en aquest aspecte, aquesta idea que apuntava aquest malalt, jo crec que per mi és molt, molt, molt interessant, no? Això és una mica el que no venim de zero, no? I, doncs, molt bé, comença el pla estratègic, em sembla que era el 23 de desembre que el vam presentar aquí el doctor Campistol, i al febrer, doncs, vam tocar el pit, qui vol venir amb això de la participació? Brum, va venir tota aquesta gent, no? Per tant, ens vam trobar el 22 de febrer com a punt de partida en el qual explicàvem una mica de què anava això de la participació i hem estat treballant tots aquests mesos fins a constituir el GTP, que és el grup de treball de participació, que té alguna característica especial. El PT1 és el projecte transversal 1, és una part de la gent que va venir a aquesta reunió del mes de febrer i va dir que tenia ganes de fer més coses i s'han apuntat al grup, però més hem incorporat, i veureu per què després, a persones que estan en el projecte transversal 2, que és el d'informació i educació terapèutica, però hem posat un metge i una infermera del CAPSE, perquè ens van dir que també volien participar, i hem posat pacients. De moment n'hi ha un que tenia molta pressa, em va venir a veure i deia que volia fer coses, i vaig veure que tenia tantes ganes de treballar, escolti, vingui la setmana entrant que ens reunim, però no és que hi hagi un pacient, és que aquest era el que tenia més pressa. El que farem és posar pacients en el grup, precisament perquè si parlem de participació no tindria cap sentit que volguéssim fer participació sense els pacients. Quins projectes tenim? Ara repasso els projectes, després em centraré en alguns d'ells. Tenim la creació d'una comissió de participació, el grup de treball ja ho hem dit. Volem fer un inventari d'activitats de participació. Volem fer una cosa que us explicaré, que són grups de participació. Treballs de camp. Al final m'entretindré explicant una mica què és el PIECS, però ja estem treballant amb l'anàlisi de reclamacions. La idea és que hi ha molta informació al voltant de l'experiència del pacient. Per tant, el que hem de fer és recuperar-la i analitzar-la. I estem col·laborant amb altres projectes transversals. També treballarem amb l'elaboració de documents que puguin ser útils per tothom, però el missatge clau és que hauríem d'acabar portant a la pràctica això de res de mi sense mi, entenent que aquest mi és el pacient, no? Res que afecti el pacient sense el pacient. Al final, això de la participació s'hauria de resumir en aquest tema. Per donar exemple, es crea per un acord del Consell de Govern del mes de gener d'aquest any una comissió de participació d'usuaris i pacients en la qual serà al màxim nivell 6 directius i 6 pacients en els quals doncs, haurem de donar el feedback de què és allò que fem i haurem de consultar quines són les accions que hauríem de fer en aquest camp. Aquest grup del GTP, sobretot, està obert, però podeu apuntar-vos, podeu venir, podeu fer el que vulgueu. Hi ha un grup vermell, que és el grup de gent que ha mostrat interès per això, i hi ha el GTP, que és aquest grupet d'aquí, que diu que volem treballar en projectes concrets. Però està obert, si algú vol aixecar el dit després i vol venir, encantats. Un dels problemes que ens hem plantejat és de fer un inventari d'activitats de participació. Se'n fan moltes a l'hospital. Hem de definir exactament què és participació i què és assistència, però sobretot aquestes activitats poden ser una font de feedback, una font d'identificació de necessitats no cobertes dels pacients que ens puguin ajudar a fer projectes. I una altra manera és dir, escolti, això d'Amics del Clínic està molt bé, puc apuntar-me com a voluntari, ja sabem què vol dir voluntari, puc cedir una part del meu temps, puc ser mecenes, però hi ha una altra cosa, dic, escolti, jo tinc algunes habilitats que a mi m'interessa, tinc moltes ganes d'oferir-les a l'hospital i de col·laborar, no? Doncs, per exemple, en aquest grup d'avaluació de la qualitat del programa formatiu de bombes d'insulina, els dos pacients que hi ha són mestres. Són pacients amb bomba d'insulina, però que són mestres. Si estem avaluant un programa d'educació, doncs segurament els mestres podrien aportar coses, no? I, per tant, el que volem crear és això que provisionalment en diem grups de participació, ja veurem si acaba sent aquest nom, però dir, escolti, gent que s'ofereix, jo vull fer coses, jo puc fer coses per l'hospital i tinc algunes habilitats que potser us poden ser útils. Per tant, volem recollir tota aquesta energia per avançar. I per anant cap al final, dic, al final tot això de la participació, la informació, l'educació terapèutica, l'experiència del pacient, va molt lligat. I en aquests 3 anys i mig, o quasi 4, que estem treballant a la marca, hem vist que això és una cosa única, no? Això és un paquet que l'hauríem de posar únic i és el que nosaltres li diem el PIECS clínic, per dir, això és un model, no? I el pla estratègic
el volem lligar també amb aquests models. No? Diem, escolti, el projecte Transversalú, que es dedica més a la participació de l'experiència del pacient, i el projecte Transversal 2, que es dedica més a la informació i a l'educació terapèutica, però tot està lligat, no ens separem massa. No? Ho fem amb dos projectes transversals, aspectes operatius i organitzatius, però no estan molt allunyades una de les altres. Sense demanar permís, faig una cunya publicitària. El dimecres 5 de juliol, a les 14 hores, aquí explicarem una mica més tot això d'aquestes quatre coses. Esteu absolutament convidats i ho podeu disseminar, ens alegrarà molt. I per acabar, dius, tenim un pla d'activitats al llarg d'aquest any, és a dir, acabarem el document aquell que us deia de participació al mes de juliol, farem un inventari d'activitats que el tindrem llest, espero, finals d'any. El grup de treball d'anàlisi de reclamacions té el compromís de fer balanç al mes de desembre per veure com continuem amb això. I això que us deia dels grups de participació de pacients, ja hem entrat en contacte amb els serveis jurídics per veure com ho muntem, ho tenim ja tot preparat i la idea seria presentar-ho al mes de setembre per poder-ho extendre. Aquesta sessió clínica que he fet la cunya publicitària la intentarem repetir un parell de vegades més fins d'aquí a finals d'any. Moltes gràcies. Aquí ho trobareu tot al paper i si algú us vol apuntar, doncs perfecte.